Benvinguts i benvingudes a la secció Economia en Valors, produïda pel Centre d'Estudis Econòmics i Socials, el CES, i patrocinada per la Fundació La Caixa. Tenim amb nosaltres, com és habitual els dijous, el Josep Àngel Colomés. Bona tarda, Josep Àngel. Bona tarda, Ignasi. El lideratge ha canviat molt els últims anys? Tornen vells estils de lideratge? Quin paper hi juga el carisma? Com són els líders d'avui? I quin estil de lideratge és més convenient? Doncs per parlar-ne ens acompanya avui un gran expert de la matèria, l'Oriol Montanyà. Ha publicat més de 100 articles sobre lideratge, innovació i gestió empresarial a La Vanguardia. És doctor en Economia i Empresa, periodista i sociòleg, i ha estat directiu de Mercadona. Ara exerceix com a professor a l'Escola de Negocis UPF Barcelona School of Management. Una escola de negocis vinculada a la Universitat Pompeu Fabra. En aquest cas, el saludem ja. Oriol Montanyà, benvingut, bona tarda. Hola, molt bon dia, què tal? Bé, contents de tenir-lo amb nosaltres aquí a l'estudi de Ràdio Estel. Ha canviat molt, primer de tot, el lideratge en els últims anys? I si és així, per què? Sempre costa establir com una línia temporal i dir abans les coses eren així i ara són així. Segurament és un tema més evolutiu, per tant m'atreviria a dir que avui en dia de lideratges n'hi ha de tot tipus, com n'hi ha hagut sempre, no? De més autoritaris, de més empàtics, de més afiliatius, però una cosa potser sí que està canviant en els darrers temps i que és fàcilment comprovable, i és que està incrementant l'interès sobre aquesta qüestió, sobre el tema del lideratge i la gestió d'equips. Per exemple, hi ha molta més recerca, hi ha molta més investigació i hi ha molta més formació en temes de lideratge. Per tant, tot ens dona a entendre que si hi ha més coneixement, doncs anem a millor, i que avui i demà tindrem millors líders que ahir. Això és com un metge, no? Un metge, si avança la medicina, doncs farà que pugui ser millor metge. Doncs en els lideratges tot pinta que estem en un procés de creixement en coneixement i, per tant, de millora. Doncs, Oriol, si em permets, m'agradaria que ens fessis una breu explicació de quin tipus de lideratge tenen alguns líders actuals pròxims a nosaltres, si et sembla bé. Molt bé. Comencem pel president del Barça, Joan Laporta. Comencem pel Joan Laporta, molt bé. Més que estil de lideratge, potser podríem destacar una de les seves principals virtuts directives, perquè totes aquestes persones que arriben a ocupar aquests càrrecs d'alta responsabilitat normalment és perquè tenen alguna o diverses virtuts. Si n'haguéssim de destacar alguna del Joan Laporta, segurament seria la seva capacitat d'assumir risc i la seva valentia. Perquè això moltes vegades no apareix en els manuals més adulcorats de la funció directiva, que sembla que això de ser directiu són tot flors i violes, però hi ha moments durs, hi ha moments complicats, i els millors líders tenen aquest component de valentia i de capacitat d'assumir risc. En canvi, altres líders, que potser són fantàstiques persones, són unes persones allò a nivell immillorables a nivell humà, però en canvi els hi falta aquest component i a nivell directiu doncs tenen una carència important. La impulsora de la fundació del convent Santa Clara, la conegudíssima Sor Lucía Caram. Un lideratge peculiar d'aquest. Sí, abans parlàveu de carisma en la introducció, doncs segurament seria un lideratge carismàtic. I també si haguéssim de destacar alguna de les principals virtuts que s'atribueixen als bons líders, n'hi ha una que és el que se'n diu el positivisme. Positivisme entès com l'actitud mental positiva, que et porti a fer coses, a tirar endavant, no? Aquesta energia que arrossegui. Això ho deia molt bé el Carles Capdevila, que per desgràcia ens va deixar fa... El cel sigui, sí. El cel sigui, fundador del diari Ara, tal. I ell tenia una teoria que és molt interessant, que està a les xarxes i es pot trobar fàcilment, que ell deia que en qualsevol organització l'element més determinant perquè vagi bé o malament és que hi hagi més i millors emprenedors que emprenyadors. Tenia que fer això. Doncs jo crec que Sor Lucía Caram segurament seria un gran exemple de persona emprenedora. Sí. El president de la Generalitat, el Salvador Illa, quin lideratge et sembla que té? És una persona, se la veu prudent, d'un perfil bastant baix, de fet costa, no?, a vegades de classificar aquest tipus de lideratges, però sense conèixer-lo, i a risc, no ho sé, d'equivocar-me o no, però jo diria que té una de les actituds també més valorades en lideratge, que és la humilitat, no? I per què és una de les actituds més valorades, la humilitat? Doncs perquè la humilitat porta associat un gran poder, que és que et dona aquest punt just d'inseguretat que et permet millorar constantment. La persona prepotent es pensa que ja està, diguéssim, al cim de l'evolució humana i a partir d'allà només pot empitjorar. En canvi, les persones humils
doncs pensen que han de seguir formant-se, que han de seguir llegint, que s'han de rodejar de gent bona, que han de practicar l'escolta activa, etc etc. Per tant, potser podria ser un exemple d'aquesta actitud directiva tan valorada. I acabem amb un entrenador que està de molta actualitat, campió d'Europa aquest any, just acaba d'arribar a la final del Mundial de Clubs, Luis Enrique Martínez. Sí, pels culers és un bon dia per parlar de Luis Enrique. Luis Enrique ho diu ell mateix, jo hi estic molt d'acord. Ell sempre diu, jo no tinc cap talent especial, però tinc una capacitat de treball i una capacitat d'esforç i de competir molt gran. Doncs jo crec que aquest seria segurament el seu element més diferencial. I a vegades s'infravalora el potencial que té la capacitat d'esforç i de treball, i pel contrari, a vegades es sobrevalora aquesta paraula que ara tots diem tant, que és el talent, no? I el talent, evidentment, és molt important, però el talent sense esforç, sense capacitat de treball, és com un cotxe sense benzina, diguéssim, no? Sí. En canvi, hi ha cotxes que potser no són tan bonics ni tan potents, però que amb el dipòsit ben ple de benzina n'avancen més, no? Segurament Luis Enrique seria un exemple d'això. Hem analitzat ara amb Oriol Montanyà alguns lideratges, alguns líders actuals. Si hagués de triar un líder actual, però, quin escolliria i per què? D'aquests que hem dit o altres? Sí, no és fàcil, però ja que hem analitzat líders de l'àmbit esportiu, religiós i polític, no? Sí. Doncs, i ja que jo vinc d'una escola de management, podríem posar exemples de directius o líders en l'àmbit empresarial. I per fer-ho d'una manera propera, podem posar líders d'aquí, de casa nostra, de Catalunya, i de diferents edats, per trencar una mica amb això de l'estereotip aquest de l'edat o de la generació, que dius abans eren així i ara som així. Hi ha 3 líders que a mi m'interessen especialment, que són Francesc Julià, de Cave Home Mobles, que acaba de ser nombrat el millor empresari jove de Catalunya. De mitjana edat podríem tenir un Josep Ametller, d'Ametller Origen, també d'aquí de casa nostra, i d'edat més avançada, que per desgràcia també va morir fa poc, però tenim Isaac Andic, també català i fundador de Mango. Ho dic perquè són bons exemples, perquè a les escoles de management moltes vegades parlem molt de Steve Jobs i d'inventar l'iPhone, no? I potser faríem més bé si parléssim de Josep Ametller o de Francesc Julià o d'Isaac Andic, que venent fruita i verdura, venent mobles i venent roba, però a través d'un bon lideratge i d'una bona organització, doncs poden competir i excel·lir en mercats molt difícils i molt complicats. I molt competitius. Amb la persistència, també, el dia a dia, no? Això mateix. En el seu article número 100 a La Vanguardia parla de la importància de l'honestedat, de dir la veritat quan alguna cosa no va bé, per combatre la mediocritat. Quina relació creus que hi ha entre aquesta franquesa radical i el lideratge? Que quan algú té una responsabilitat directiva o és líder d'un equip, és molt difícil potenciar i exercir aquesta franquesa radical de la que parlava en aquest article, però que és molt necessari i que s'han de crear aquests espais on la gent pugui donar feedback els uns als altres de manera honesta i on la gent es pugui expressar amb respecte, però també amb sinceritat. Això és bàsic, perquè si no ens passa, que és com introduïa precisament aquest article número 100 amb la paràbola aquella tan coneguda de l'emperador despullat, no? Que ell es pensava que anava vestit amb unes teles que només veien la gent intel·ligent, quan en realitat anava despullat, però ningú s'atrevia a dir-li, no? Doncs això, per desgràcia, a les organitzacions és molt vigent, que a vegades hi ha algun mal que tothom veu, però que ningú s'atreveix a dir. Quan això passa és que el líder no ha fomentat aquesta cultura de la franquesa radical o del feedback honest. Estem parlant avui amb l'expert en lideratge Oriol Montanyà. Vivim avui en un món canviant, marcat per crisis globals, empresarials i personals. Quina és la qualitat que no pot faltar mai a un líder d'avui? Això també és complicat perquè n'hi ha moltes, però segurament una que podríem destacar és el compromís. El compromís entès com aquella capacitat de vincular els interessos individuals i els col·lectius de l'organització de la qual formes part. Perquè estem en un moment on moltes vegades, a l'hora de prendre decisions, només les passem pel filtre de l'interès individual, no? Doncs el bon directiu, el bon líder, és el que les decisions les passa no només pel filtre de l'interès individual, sinó també de l'interès col·lectiu. Perquè a vegades toca fer coses que potser no et venen de gust des d'un punt de vista estrictament individual, però que convenen a l'organització. Però quan algú entén i de veritat interioritza
que com millor li vagi a l'organització, millor t'anirà a tu, doncs aquí és quan es fa un clic que és molt interessant i que comença a donar fruits. I avui en dia les xarxes socials semblen un element imprescindible per qualsevol persona mediàtica, i la pregunta és, pot triomfar un líder sense xarxes socials avui en dia? Hi ha grans líders, per exemple, en l'entorn que deia jo ara empresarial, que no tenen perfils de xarxes socials. Per tant, sembla que la resposta podria ser sí, es pot ser un líder sense xarxes socials. Aquí hi ha un element, ja que parlem de característiques, actituds, habilitats dels bons líders, n'hi ha una que estaria gairebé, si no el número 1, el número 2, que és l'exemplaritat. I això ho explica molt bé Xavier Marcet, que és un dels grans teòrics del management i de la gestió d'equips, que sempre diu que es lidera a través dels fets, no de les paraules. No? I les paraules commouen, i és veritat, i tenen un gran poder, però els fets arrosseguen, no? Els fets arrastren, que diuen en castellà. Doncs en aquest sentit, si tens xarxes socials, que les pots tenir, evidentment, hauràs de tenir sempre present també aquesta necessitat de ser exemplar. I no s'hi val a ser exemplar en uns llocs sí i en altres no, perquè quan tu ets líder has d'assumir una cosa que no sempre agrada, però que és inevitable, que és que la gent estarà mirant. Clar, és això, les xarxes socials donen projecció, visibilitat, però no estem dient que això sigui la principal qualitat d'un líder, necessàriament, perquè els que vostè ha esmentat del camp econòmic, segur que 3 de cada 4 dels que ens escolten potser no els coneixien tant com altres exemples que hem posat. És a dir, a vegades no és qüestió de ser conegut, sinó de ser exemplar. Sí, i ser coherent. Interessant això, i ser coherent. I ser coherent. Ara, les xarxes funcionen avui també, no? Sí. També en el món econòmic, efectivament. Tenen moltes virtuts associades de notorietat, de donar o de traslladar certs missatges, sempre que es faci, insisteixo, amb coherència, que a vegades... Clar, perquè també destapa les incoherències. Això mateix. A vegades hi ha gent que diu no, el que faig al món físic pot ser amb uns paràmetres i el que faig al món virtual amb uns altres. No, món físic, món virtual, avui en dia és tot un mateix món. Sí. Clar, perquè es parla molt del postureig, no? Que molta gent a les xarxes socials vol donar una certa imatge, però a vegades la seva vida particular és un drama, és un fracàs. Però diu, no, és que jo tinc una audiència, tinc uns seguidors, els hi he de donar doncs la píldora d'ànim o del que jo estic venent, diguéssim, o la imatge que represento, i per tant no em puc venir avall, almenys aquells segons o aquells minuts que em comunico amb l'audiència he d'estar bé, o he de demostrar que està bé, encara que, com va explicar una psiquiatra, aquesta persona se'n anava al lavabo a plorar, no?, després d'haver comunicat. No? Per què? Perquè tenia uns grans problemes interns. No? És una de les situacions aquesta, la integritat o la unitat de vida més difícils, no?, també avui en dia, Oriol. Sí. I ja per acabar, Oriol Montanyà, quin ha estat el millor consell de lideratge que li han donat mai? Diversos. Si n'haguéssim de destacar un, em va agradar molt una vegada que m'ha dit, escolta, això de l'empatia està molt bé, de fet, jo crec que tots ens considerem empàtics, no he trobat mai ningú que digui jo no sóc empàtic, no? Tots ens considerem potser empàtics. uns són més que altres, no? Això mateix, però d'autoconsiderar-se tothom se'n considera. I aquesta persona el que em va dir és 3 claus per aterrissar aquest valor de l'empatia en la funció directiva, que van dir, mira, a nivell de persona ser empàtic vol dir que has de tractar els altres com t'agradaria que et tractessin a tu. Per tant, a l'hora de prendre decisions, fes aquest esforç del que t'agradaria. Diu, a nivell de recursos, perquè a vegades quan ocupes una posició directiva has d'administrar recursos, diu, l'empatia és que els administris com si fossin teus. Diu, i a nivell de decisions, que prenguis les decisions que prendria el número 1 de l'organització de la que formes part. No? Per tant, a nivell de persones, de recursos i de decisions, que són 3 potes imprescindibles de qualsevol funció directiva, aplicada l'empatia d'aquesta manera, a mi m'ha estat molt útil en diversos moments i, per tant, doncs, crec que és un dels millors consells que m'han donat. Doncs molt bé. Oriol Montanyà, expert en lideratge, doctor en economia i empresa, periodista també, enhorabona pels seus articles al diari La Vanguardia i moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Fins una altra ocasió, que vagi bé. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Fins aviat. Gràcies, Oriol.